El que respecta a la meva peça, tenia que fer una aportació del que significava el llegat. És a dir, allò que deixa en l'actualitat, el que perviu actualment a nosaltres de Joan Salvat Papasseit. Una altra. La seva. Una altra. La seda. Benigante. L'ombra. La seda. Benigante. Benigante. De Magnòlia, més dolç. El treball important, al qual vaig estar 9 setmanes de treball continu a l'escola Pia Balmes, intentàvem llegir poemes de Papasseit amb diferents metodologies lectores, tipus repetició de fragments. Ah, solament. Reordenació de paraules, lectura col·lectiva. Hi havia moments que tenia que llegir poemes molt lentament, molt. Intentar que entendre cada una de les lletres que un pronuncia quan diu una paraula. Jo aquestes gravacions les vaig dividir en 26 parts, tantes parts com té l'alfabet català. La primera part del vídeo, la A. La segona part del vídeo corresponia a la B. La tercera part del vídeo corresponia a la C. Hijo Leán. Hijo Leán. Vialba, Rezza. Aquesta relació de parts de vídeo amb lletres de l'alfabet em donava peu a tenir un alfabet amb imatges. És la primera part del vídeo, perquè és la A. Llavors es remunta tot el vídeo respecte al text que ells estan llegint. El resultat, evidentment, és una fragmentació constant d'un vídeo que l'espectador és el primer que veu. Sabrat. Per què? I que respon a una relació amb programació de fragments de vídeo que dona lloc a una gramàtica audiovisual. Finalment, aquest vídeo intenta representar aquest llegat de Papasseit que jo, el recurs on he anat a buscar-lo, justament en aquest primer llavor que l'educació a les escoles ve dipositant a partir dels anys 70, quan Papasseit forma part del que són els plans docents educatius. Però té, aquesta fragmentació té una raó de ser. I aquesta raó de ser és l'experimentació que faig jo amb aquest material, que al mateix temps és una experimentació que ells fan amb el llenguatge o la poesia de Papasseit. I ja està. Està aquí la peça. Moltes gràcies. El nostre treball des de Gran Via 613 és un treball amb equip, amb Jordi Canudes i jo, que parteix d'una comanda que ens van fer de centrar-nos en Papasseit quan treballava a les Galeries Laietana, que estaven a Gran Via 613. Nosaltres havíem fet algun altre treball amb equip, amb grup, junts, com era l'Hospital 106, que també partia de la idea de lloc, i en aquest cas hem reprès altre cop aquesta idea de centrar-nos en el punt on hi havia aquestes galeries en l'actualitat, l'adreça Gran Via 613, i a partir d'aquest punt, que és on s'hi radiava totes les idees vanguardistes que Papasseit llançava, ens hem centrat en l'actualitat, en aquest punt. Sí, les Galeries Laietanes, com deia l'Isabel, a Gran Via 613, nosaltres el que fem és desplaçar-nos en aquesta adreça i d'alguna manera rastrejar l'empremta i els indicis tant de les Galeries Laietanes com de Salvat Papasseit en aquest lloc. Salvat Papasseit en aquests moments, des de l'any 17 fins al 21, a les Galeries Laietanes, que feia era editor, llibreter
i va ser un moment molt important en tant que edició de diferents revistes. El fet que ell fluï amb la tinta serà el que ens marcarà els tres treballs dintre d'aquest treball que es titula Des de Gran Via 613. Serà tinta damunt paret, tinta damunt paper i tinta damunt estora. En l'espai expositiu, en el nostre cubicle, el que hem fet és estampar aquesta adreça de Gran Via 613 en tinta damunt la paret, agafant la mateixa tipografia, bueno, la mateixa tipografia no, sinó la mateixa manera en què està escrit en el manifest futurista i marcant el punt, el lloc, una mica referenciant el lloc real actual i convidant en allà on també hi ha una intervenció. L'altra part del treball, que titulem Tinta damunt paper, és el treball que fa referència de manera més clara al treball com a editor de Salvat Papasseit. Hem realitzat quatre suports de paper que fa referència a les revistes que en aquests anys Salvat Papasseit va editar. Des de la revista Un enemic del poble, que és aquesta fulla de subversió espiritual, en aquest cas utilitzem per una banda el que és les línies, les traces de les caixes de tinta d'aquesta revista i per l'altra fem un vincle amb el que és l'adreça. Clicant a Google, Salvat Papasseit en aquests moments suposo que el que tindria és un blog per aquest treball activista que havia realitzat Salvat Papasseit i clicant l'adreça de Gran Via 613 despleguem tota la informació que se'ns pot donar des de la xarxa. I per l'altra banda, un joc, una aportació d'aquests detalls del quotidià que Salvat Papasseit doncs, també es fixava. No? En aquest cas, un gest com és tallar el pa. Les altres revistes seran El manifest contra els poetes en minúscula, Art voltaic, i la revista Proa, que és la darrera que es va editar. La darrera part d'aquest treball, la tercera peça d'alguna manera, seria aquesta estora, o aquesta tinta damunt estora. La idea d'incidir en l'estora, de fet, ens ve després d'haver llegit un poema de Salvat Papasseit, Vespreja i neva, que comença amb una mirada sobre els estels, i acaba després el poema fent una referència a allò que està a peu de carrer, a peu de terra, dient pensava que les sabates embrutaran l'estora. Hem fet una substitució de l'estora de fibra de coco de l'entrada per la mateixa, però amb una impressió a manera de placa commemorativa explicant que Salvat Papasseit va treballar allà i que va editar des d'aquell punt aquestes publicacions.